Ha començat a Palma el judici per la mort d'un alumne de La Salle ara fa 3 anys que va morir per un xoc anafilàctic mentre dinava al menjador de l'escola. Segons la família de la nina, li van donar un gelat quan ella era intolerant a la lactosa. Hi ha 2 persones acusades d'un presumpte homicidi imprudent. La responsable dels menús per alumnes amb al·lèrgies i la monitora del menjador. Davant el jutge, han carregat la culpa l'una contra l'altra. La fiscalia demana 2 anys de presó i l'acusació particular 4 anys. Bon dia. Les Balears van rebre més de 300.000 turistes estrangers el mes de març, un 367% més que el mateix mes del 2021. Uns viatgers que gastaren a les illes 366 milions d'euros, 4 vegades més que l'any passat. Molts d'aquests turistes arriben en vaixell i avui les administracions de les Balears s'han reunit per pactar els mínims de freqüències entre les illes a través d'un decret llei. Govern i Consells Insulars volen garantir el manco 10 connexions diàries entre les Pitiüses, 3 freqüències setmanals entre Eivissa i Mallorca i una diària entre Alcúdia i Ciutadella. La norma estableix també que aquest servei mínim s'han de respectar durant tot l'any i que, en cas contrari, les connexions es farien a través d'una obligació de servei públic. Els ramaders de Menorca volen negociar millor el preu del litre de llet. Actualment són els productors que cobren el preu més baix d'Europa. Un important grup de ramaders menorquins s'acaba d'associar a l'Organització de Productors de Llet d'Espanya, Agaprol, que produeix 750.000 tones de llet a l'any. Menorca aportarà el 7% del global, unes 50.000 tones anuals. L'Associació de Constructors presenta recurs davant el Tribunal Superior per la licitació del projecte d'ampliació del metro fins al Parc Vic, a Palma. Segons l'associació, els preus del concurs estan desfasats per l'encariment dels materials i això provocarà que la licitació de les obres quedi deserta. La ministra de Política Territorial assegura a Palma que el govern de l'Estat reforçarà la seva seguretat interna davant la polèmica pel cas Pegasus i tanca files en defensa del gabinet. Isabel Rodríguez s'ha reunit amb la presidenta Armengol. Mentrestant, a la Comissió de Secrets Oficial del Congrés, la directora del CNI ha negat qualsevol espionatge il·legal a l'entorn independentista. I cada dijous els carrers d'Inca s'omplen de gent. Sí, però hi ha 2 dijous que en destaquen respecte als altres. Un és el dijous bo, a la tardor, i l'altre el dijous gros, a la primavera. La capital del reguer vol ser avui un punt de trobada amb els mercaders i firaires de sempre, però amb l'afegit de les faves com a reclam gastronòmic. Les faves protagonistes als cellers i restaurants i també al dinar popular.